Està a la cova. Surt, Drac! Estic cansat d'aquests humans, carai. Jo marxo a l'espai. Sóc un drac tranquil, però no cada 23 d'abril. Doncs venen de totes parts a fastiguejar-me, en comptes d'elevar-me. Només pensen que la donzella em vull menjar, que no saben que sóc pagà. Em passo l'any dormint i menjant blat, però la gent encara em té com un malvat. Ja n'hi ha prou de molestar-me. Ja podríeu venir a acariciar-me. Adéu-siau, gent. Marxo per no tornar. Però abans, que quelcom quedi clar. Feliç Sant Jordi.